El quart concurs de pesca curricana ha obtingut un any més un gran èxit de participació. De fet, s'ha hagut de limitar les embarcacions a 50 davant la gran afluència de participants, entre els que hi havia tant gent del municipi com de fora. Des de les 7 i fins a les 11 del matí és el temps que tenien els participants en aquest concurs per pescar mitjançant la modalitat del curricant en una zona controlada i amb uns horaris fixats per l'organització. Al final del concurs es van aconseguir un total de 105 quilos de pesca. De fet, el primer any, quan vam començar, el primer concurs era molt local, és a dir, el qui s'apuntava era bàsicament doncs, gent d'aquí del port, i de fet aquest any doncs, crec que hi ha gent, o sigui, hi ha gent des del port de Tarragona, que han vingut al port de Tarragona, port de Cambrils, Calafat, i no recordo si algun port més, però vull dir, o sigui, anem ampliant, vull dir que la gent de fora s'està animant a apuntar-se en aquest concurs. Per poder obtenir algun dels premis d'aquest quart concurs de pesca, s'havia d'assolir una nombrosa quantitat de pesca i peces el més gran possibles. El dia següent, el diumenge, també es va sortir a pescar amb les mateixes condicions i normes, per això els guanyadors dels premis eren aquells que sumessin més quantitat de pesca en els dos dies que va durar el concurs. Bueno, a veure, la finalitat d'aquest concurs està molt clara, és a dir, el que es tracta és de que la gent passi un cap de setmana de pesca divertit, acompanyat d'un fi de festa d'una cloenda amb un sopar i un espectacle, doncs, bueno, que el que es tracta de combinar és el menjar bé, o sigui, passar un cap de setmana bé, menjar bé i passar una vetllada divertida i que continuï així cada any i, bueno, doncs, i que ens ho passem molt bé i que hi hagi moltes captures perquè el peix va a la pescaderia La Caleta, que és la que el gestiona la venda, i llavors amb els diners es dona a Càritas. Els pescadors participants d'aquest concurs tenen una doble satisfacció. Per una banda, practiquen el seu hobby preferit i s'ho passen d'allò més bé, i per altra banda, també hi ha una finalitat benèfica i és que ajuden a les famílies més necessitades del municipi. Lo que hacemos es que ahora, en el mes de agosto, cuando se hace, el dinero que se recoge del pescado que han traído los pescadores, pues me lo dan y en Cáritas lo que hacemos es hacer lotes de productos para la gente más desfavorecida del pueblo, ¿no? Digamos que el dinero se queda aquí en el pueblo. Compramos comida y hacemos lotes y los repartimos entre la gente que viene a buscar comida a Cáritas. Finalment, el diumenge a la nit es van tornar a reunir tots els participants en un sopar de cloenda al restaurant Casablanca. La ballada va estar amenitzada per diferents actors i amb unes grans dosis de sorpreses i humor de la mà d'algú que segur que tots coneixem. Bueno, soy Santi Rodríguez, imagino que a lo mejor por Santi Rodríguez no, pero por el frutero sí. Y bueno, dirá la gente, ¿qué hace frutero aquí en el Hospitalet? ¿Qué hace en el Hospitalet? Es que yo tengo el acento mío catalán es regular. Pues bueno, pues les cuento, la familia, los hermanos Wash han organizado, este es el cuarto año, de un concurso de pesca de estos con barcos y las cañas y esto. Notarán ustedes que es que de pesca estoy poco puesto, poco no, nada. O sea, yo sé que es un pescado porque tiene raspa, pero si no, ni idea. En aquest acte de cloenda també es va fer un sorteig que va repartir premis entre els participants. També es va realitzar l'entrega de premis i a més van passar una bona estona com ho havien fet aquests passats dos dies. Se suele utilizar tres cañas, aunque vaya solo. O sea, digo yo, tú vas con tres cañas, ¿no? Coge. ¿Qué tiene que hacer? ¿Qué coge? Una con la derecha, otra con la izquierda, la otra con... Vamos que no, ¿eh? A ver, ¿no?